Estimats amics, un dia més entre vosaltres ací en lliçons per a distingir el valencià del català, i este és el capítol que fa 16, el 16è. Avui anem a tractar 3 paraules. En compte de 3 paraules, anem a intentar sintetitzar cada una d'elles per a que no se faci molt llarg el vídeo. Anem a començar per un pronom personal que tots coneguem, que és el pronom nos. Tradicionalment, de la literatura, el pronom personal nos, també popularment i tradicionalment, de forma oral, sempre s'ha dit mos. Nos en anem, mos en anem. De mos en anem ve el mon anem, mon anirem al postiguet, per exemple, d'acord? Molt bé. Pues resulta que ara nos estan introduint des del 1983, ja ho sabeu, que tenim el català en les escoles, el pronom personal equivalent en català, que és el ens. Així ho teniu. En valencià és nos, més correctament, més literari, o mos, que actualment la Real Acadèmia de Cultura Valenciana ja dona opció i n'hi ha molts escriptors que ja estan escrivint mos, nos o mos, com vulgueu, si voleu més literari o més popular, més conforme tota la gent ho diu, i el que no hem de dir és ens. Ens en anem, no, és mos se n'anem o no se n'anem, d'acord? Així ho teniu, nos o mos. Nos donen o mos donen, no ens donen, d'acord? Molt bé. La següent paraula és este o est. Est o este. Nosaltres diem est home o esta dona, este cotxe o est home. Quan la paraula que segueix a este demostratiu, quan la paraula que segueix comença per H o per vocal, s'escriurà est. I quan la paraula que segueix comença per consonant, escriurem este. D'acord? Este cotxe i est home, d'acord? I el que no hem de dir és aquest. Aquest és una paraula dinosàurica, és una paraula de fa més de 5 sigles que no se diu en valencià. I ja recordeu que vàrem comentar en algunes ocasions com si en castellà digueren aqueste hombre. Això en castellà ja no té sentit, va tindre sentit fa 5 sigles, 500 anys, però ara no, ara és ridícul. Pues en valencià és ridícul dir aquest. El que passa és que com els catalans tenen un dialecte més involucionat, no ha evolucionat com la llengua valenciana, pues ells continuen dient aquest i com no s'han impost el seu dialecte, ara s'ensenya en les escoles aquest en compte de est o este. Esta és la segona paraula. I ara una paraula molt interessant que molts de vosaltres, jo tampoc ho tenia clar, he de dir-ho, jo pensava que n'hi havia una possibilitat de que en algun poble se diguera com en català nos estan ensenyant en les escoles. No, senyor. I vos ho vaig a dir, vos ho vaig a explicar. La paraula és agarrar. Agarrar. Agarrar la paella per el mànec, d'acord? Agarrar l'autobús. Agarrar qualsevol cosa. És correcte en valencià agarrar.
en català és agafar. Però el curiós de tot això, el que jo vos vull explicar, que és molt curiós, és que en ningú poble, ni un de tota la comunitat valenciana, a lo llarg dels sigles, a lo llarg de la història, ni mai ningú ha dit agafar. Mai. I doneu-vos compte de la situació que els mateixos catalans, en un atlas lingüístic que ells tenen, demostren en el mapa que ni un sol poble de la comunitat valenciana diu agafar, tots diuen agarrar. En l'atlas lingüístic català demostren ells mateixos que agafar no se diu en ningú, ni s'ha dit mai en ningú poble valencià. És més, agarrar se diu en tota la part sud de Catalunya i entra per la Franja de Ponent, i en pobles de la Franja de Ponent, que són la part oriental d'Aragó, també diuen agarrar com nosaltres. D'acord? Agarrar és lo correcte en valencià i agafar és lo que no hem de dir perquè no és natural, no és correcte i no ho ha dit ningú mai en ningú poble de la comunitat valenciana. Dit això, amiguets, ja hem tractat 3 parauletes en este capítol 16, el que fa 16, el 16è de lliçons per a distingir el valencià del català. Espero que vos hagin agradat aquestes lliçons. Espero que seguiu atenent a aquestes lliçons en el canal YouTube Josep Lluís Ferri i Aguar, i també en Valenciana Televisió, si és que teniu ocasió de veure'm. Realment, vos repetís de nou, canal YouTube Josep Lluís Ferri i Aguar, ahí teniu des del capítol 9 fins a l'últim, fins al 16, i alguns capítols més que podreu veure en la llista de reproducció d'este mateix canal YouTube. Adeu, amics, espero que nos tornem a veure en el capítol que fa 17, en el 17è capítol de lliçons per a distingir el valencià del català. Que ho passeu molt bé. Adeu.